Molt bon dia a tots i a totes. Es declara oberta la sessió extraordinària del ple per a la presa de possessió de la nova diputada, senyora Rebeca Torró i Soler. Bon dia. Pel president de la Junta Electoral Central s'ha expedit la credencial de diputada provincial a nom de la senyora Rebeca Torró Soler, diputada electa pel Partit Socialista Obrer Espanyol en el Partit Judicial d'Ontinyent, en substitució per renúncia del senyor Jorge Rodríguez Gramaje. De conformitat amb el que disposa l'article 108 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, per adquirir la plena condició dels seus càrrecs, els candidats electes han de jurar o prometre acatament a la Constitució, així com atendre els altres requisits previstos en les lleis, cosa que la diputada electa ha efectuat en la presentació en la Secretaria General de la declaració de béns i interessos i de possibles causes d'incompatibilitat, no havent-hi cap obstacle legal d'acord amb la llei de bases de règim local perquè pugui prendre possessió del càrrec. Queden asseguts mentre que la diputada pren jurament o promesa del seu càrrec. Rebeca. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de diputada de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. S'alça la sessió. Moltíssimes gràcies. Molt excel·lent senyor president de les Corts Valencianes, senyor Enric Morera i Català, excel·lentíssim senyor delegat del Govern, don Juan Carlos Fulgencio, honorable conseller d'Hisenda, senyor Vicent Soler i Marco, honorable presidenta del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana, senyora Margarita Soler, rector magnífic de la Universitat Politècnica de València, senyor José Mora Mas, autoritats, senyores i senyors. S'obre la sessió i a continuació procedirem a la votació per a la tria del president o presidenta d'aquesta corporació, tal com estableix l'article 207 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, i algun dels candidats haurà d'obtindre la majoria absoluta en la primera votació o simple en la segona. En primer lloc, els portaveus de cada grup polític presentaran de paraula el seu candidat. Partit Popular. Jo mateixa, Mari Carmen Contelles. Moltes
Moltes gràcies, senyora Contelles. El Partit Socialista. Gracias, presidenta. Grupo Socialista presenta Antoni Francesc Gaspar Ramos. Moltes gràcies, senyor Seguí. Grup Coalició Compromís. No presentem. Moltes gràcies, senyor Rius. Grup Ciudadanos. Gràcies, presidenta. Nosaltres varem apostar per un govern de transició, no duta cap, no presentarem candidat. Moltes gràcies, senyora Peris. Grup Esquerra Unida Acord Ciutadà. No presenten candidatura. Moltes gràcies, senyora Pérez. Grup Valencià en Comú. No presentamos candidatura. Moltes gràcies, senyor Jaramillo. Diputat no adscrit. No presenten candidatura. Moltes gràcies, senyora Guard. Per a l'elecció, els senyors diputats i les senyores diputades escriuran el nom del candidat o de la candidata a qui voten en la papereta que tenen en els seus escons i la introduiran en el sobre i posteriorment seran cridats per depositar el seu vot en la urna. Moltes gràcies. Juan Ramón Atsuara Monlleo. José Enrique Aguar Vila. Emilia Alturmena. Remedios Avia Ferrer. Evarist Aznar Teruel. Miguel Bailac Luengo. Salvador Femenía. Guillermo Barber. Mercedes Berenguer. Javier Berasaluce. Josep Vicent Bort. Mari Carmen Contelles. Concha García Ferrer. Isabel García Sánchez. Antoni Gaspar Ramos. Francisco Izquierdo Moreno. Roberto Jaramillo. Iván Martí. Modesto Martínez. Pilar Monchó. Bartolomé Fuentes. Enrique Ortiz. Rosa Pérez. Mari Carmen Peris. Xavier Rius.
José Ruiz. Pablo Seguí. Beatriz Simó. Rafael Soler. Rebeca Torró Soler. Y María Josep Amigó La Guarda. Sí. ¿Cómo se abre así? Tú los cantas, tú los abres. Mari Carmen Contellés. Antoni Gaspar Ramos. Antoni Gaspar. Mari Carmen Contellés. Toni Gaspar. Antoni Gaspar. Antoni Francesc Gaspar. En contra, amb dos candidatos. Toni Gaspar. Mari Carmen Contellés. Toni Gaspar. Blanco. En blanc. No hay nada, no, nada. No, perdón. Antoni Gaspar Ramos. Mari Carmen Contellés. Toni Gaspar. Toni Gaspar. Mari Carmen Contellés Llopis. Toni Gaspar. Antoni Gaspar. Toni Gaspar. Mari Carmen Contellés. Toni Gaspar. Mari Carmen Contellés. Mari Carmen Contellés. Toni Gaspar. Antoni Gaspar. Mari Carmen Contellés. Mari Carmen Contellés. Mari Carmen Contellés. Toni Gaspar. En blanc. Mari Carmen Contellés.
El resultat de la votació ha sigut el següent. Un vot nul, un vot en blanc, 12 vots a la senyora Mari Carmen Contelles Llopis i 17 vots a don Antoni Francesc Gaspar i Ramos. Havent tingut la majoria absoluta dels vots emesos el candidat presentat per el Partit Socialista, queda proclamat president de l'excel·lentíssima Diputació Provincial de València en Antoni Francesc Gaspar i Ramos. Promet, per la meva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de president de la Diputació de València, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com respectar i fer respectar el que disposa l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana. Bé, ara serà el moment de les intervencions dels distints grups polítics que integren aquesta corporació. En primer lloc, té la paraula el diputat no escrit, el senyor José Enrique Aguar Vila. Senyor president, anem a tindre segon torn, no? O sols un torn? És que m'hauria agradat haver escoltat almenys hem tingut que votar sense poder escoltar ni la seva proposta, el poc govern que ens queda, però la seva proposta com a president, ni la candidata del Partit Popular. Entonces, volia escoltar el seu discurs ara per a poder fer la rèplica. Si no, doncs, escolte, conteste directament. Los portavoces de los grupos se acordó que este era el esquema de la sesión del pleno extraordinario. Correcte. Bueno, pues primer que res, dir que és una llàstima tindre que votar en un ple un president que no hem escoltat per part d'ell ni per la candidata que també es presentava per respecte a aquesta candidata el seu programa o la seva proposta per al poc de temps que ens queda a aquesta institució. También hacer una queja, y es que me hubiera gustado que en esta diputación hoy estuviera el presidente
presidente de la Generalitat apoyando a la institución, no a nadie en concreto, sino a la propia institución, ya que fue el primero que salió a proponer candidatos y hacer una injerencia en esta institución, porque al final el presidente lo elegíamos hoy nosotros aquí en la Diputación y nadie tenía que proponerlo desde otro palacio ni desde otro sitio, pues hoy podía haber estado refrendando y apoyando a la institución. Decir que sin discursos es difícil hacer valoraciones, pero sí que habrá que atenernos a lo que tenemos en estos momentos. Yo a usted lo conozco muchísimo tiempo, sé que es una persona que es un amante del municipalismo, sé que es una persona recta, seria, pero también es verdad que en el discurso de investidura de hace 3 años también hablábamos de rectitud y seriedad y luego hemos visto lo que ha pasado. La verdad es que a veces ya no puedes creer ni en las personas, ya no puedes creer ni en los partidos políticos y hay que tener esperanza. Yo quisiera aplicarme esa esperanza hoy aquí. Es verdad que tenemos un tiempo muy corto, porque son muy pocos meses los que le quedan, no llega ni a un año de legislatura a esta institución, pero sí que quisiera que este poco tiempo que le queda a la institución la dignificara usted como presidente. Sé que es una persona, como he dicho, municipalista, una persona que cree en la Diputación. Es una lástima que en este viaje muchos de los que van a viajar con usted en este trayecto de tan poco tiempo no crean en la institución, así lo dijeron en la toma de posesión hace 3 años, no creen en la Diputación y no creen en las normas que nos regimos en esta Diputación. Pero es verdad que creo que usted le va a dar un nuevo impronte a esta institución. Espero que no entre como elefante en cacharrería como nos pasó con el anterior presidente, que entró con muy buenas formas, muy buenas palabras, pero luego ha sido todo un tiempo de no recibir a la gente, de no dejarnos participar, de estar bastante distante de los propios compañeros que formamos la institución, y lo digo por propio ejemplo, ¿eh? Y decirle que le deseo lo mejor en este tiempo que nos queda, lo mejor para usted siempre va a ser lo mejor para la provincia de Valencia, y decirle que dignifique esta institución. Yo creo que ya hemos pasado un tiempo complicado, no solo en esta legislatura, sino en la legislatura que veníamos, que ya era muy complicada, y yo soy un ferviente creyente en que la Diputación es una institución que debe funcionar, que debe de estar y debe de existir, y hay que darle en estos momentos pues a esa herida que tiene un poco de posibilidad de que la ciudadanía nos conozca, que la ciudadanía sepa que esta institución es necesaria, y especialmente es necesaria por ellos, no por los municipios, sino porque los ciudadanos de esta provincia tienen que tener, en algunos casos, municipios pequeños que tenemos con 40 habitantes y a 100 y pico kilómetros de la capital, deben tener los mismos servicios y deben tener la misma dignidad de vida que tenemos los que vivimos en la ciudad de Valencia. Yo soy un ferviente creyente en la Diputación, como le he dicho, y creo que usted es una persona, y eso lo pongo en pensamiento mío, municipalista, ha sido alcalde muchos años, es alcalde y sabe que la institución sirve, la institución vale, y yo creo que lo que tiene que hacer es defenderla y defender a los municipios, que en definitiva defienda a la provincia. Enhorabuena y muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Guar. A continuació, és el torn del representant del grup València en Comú, el senyor Roberto Jaramillo Martínez. Sí, buenos días, señor presidente, autoridades, ciudadanía que nos sigue. Buenos días. Antes de dirigirme al presidente, me gustaría hacer algunos comentarios sobre lo que se comentó el jueves pasado en la cuenta de la renuncia de Jorge Rodríguez, que yo creo que no era en el momento, creo que el momento era ahora, pero vamos a dar respuesta a alguna de esas cosas que yo creo que no se pueden quedar sobre la mesa sin más. A la señora portavoz de Ciudadanos, decirle que usted sentenció todo sigue igual, qué pena. Y es una pena. Usted no solo ha podido seguir las diferentes situaciones como lo ha hecho la ciudadanía, usted además es conocedora del funcionamiento de la Casa después de 3 años. Y además es jurista, así que es plenamente consciente de que hay una gran diferencia entre lo que pasaba y la situación actual. Yo he de decir que siempre he trasladado en mi entorno que, más allá de su partido y de las diferencias que tenemos, usted era una persona que intentaba construir y con la que se podía trabajar. Así que soy yo quien le dice hoy que qué pena. Qué pena que el jueves decidiera ser la muleta del Partido Popular, qué pena que se sume al todos son iguales. Porque ese discurso, además de ser falso, nos destruye como sociedad y usted bien lo sabe. Señora Peri, se lo pido por favor, no sea muleta del Partido Popular, y si no lo hacen por convencimiento, al menos háganlo porque la gente nunca va a preferir la copia, siempre va a preferir al original.
Sobre los comentarios que hizo la señora portavoz del Partido Popular, yo le tengo que decir que con todo el respeto, y creo que esto siempre ha sido así, siempre les he tratado con respeto, pero con toda la dureza de la frase, ustedes no tienen ninguna legitimidad ni ninguna credibilidad para dar lecciones a nadie. Usted se atrevió a pedirle al compañero Pablo Seguí que debía agachar la cabeza, que era el momento de agachar la cabeza. Voy a decir unas palabras. Quiero agradecer a los diputados del Partido Popular, con Alfonso Rus a la cabeza, que durante años han dejado su impronta. El Partido Popular ha trabajado por poner en valor esta institución, gobernando para todos, sin partidismos y con transparencia. Supongo que cuando le decía a Pablo que tenía que agachar la cabeza se refería a estas palabras que usted dijo en el anterior pleno de investidura. Yo no sé si se han cometido errores administrativos o jurídicos, lo que sí sé es que en este equipo de gobierno no hay ladrones, no hay conseguidores, no se mete la mano en la caja y nadie cuenta billetes. Y esto no significa que esto sea un y tú más, esto es un por favor no mezclen churras con merinas porque no cuela. Y además en algo le voy a dar la razón de lo que dijo el otro día. Es posible que entre todos nos hayamos cargado la presunción de inocencia y que tengamos que hacer una reflexión muy profunda al respecto como sociedad, ustedes, nosotros, la prensa y la ciudadanía, pero lo que también está claro es que no se puede exigir la misma presunción de inocencia a quien puede haber cometido un delito administrativo que a quien se le ha escuchado contando billetes del contribuyente totalmente extasiado. Y un último comentario. Se atrevió a decir que la portavoz de Esquerra Unida y un servidor cambiábamos sillones por 700 despidos. Y esto en Román Paladino, para quien no siga la política de cerca, significa que usted afirma que le damos la presidencia al señor Toni Gaspar a cambio de tirar a 700 personas a la calle. Me gustaría que me explicase, ya que su turno va después que el mío, cuál es el beneficio que usted afirma que sacamos estos dos portavoces de despedir a personas. ¿Significa que usted afirma que nuestro objetivo es despedir trabajadores? ¿Significa que es el PP quien apuesta por el trabajo público y es Esquerra Unida y Valencia en Comú quien quiere destruirlo? Señores del Partido Popular, estas afirmaciones solo pueden generar una carcajada. Tampoco tienen credibilidad ninguna para erigirse en defensores de los y las trabajadoras. Porque solo tengo dos palabras para ustedes y su defensa de lo público. Canal no. Le invito a encontrar y exponer una sola intervención, no solo de Esquerra Unida y de Valencia en Comú, sino de cualquier miembro del equipo de gobierno, en el que no hayamos dicho que la prioridad en el cierre ordenado de Ivalterra eran los y las trabajadoras. Le invito a hacerlo porque no lo va a encontrar, no existe. Y les pido, por favor, que dejen de manipular, que dejen de utilizar a las personas y sus posibles miedos en beneficio particular. Y ahora ya sí, al nuevo presidente, a Toni Gaspar, hemos votado sí a la investidura, hemos enseñado el voto porque creíamos que en este caso no debería ser secreto, pero tiene que ser así y así lo hemos hecho. Permítame comenzar repitiendo unas palabras que hicimos hace 3 años en el mismo pleno en el pleno de investidura, cuando también votamos que sí, otros sí. Dijimos, no es un sí ciego, no es un sí infinito, no es un cheque en blanco, es un voto de confianza inicial. Un apoyo en la línea de lo que creemos que quiere la mayoría social. Para mantener este sí en un futuro, como estamos haciendo ahora falta mucho más, que nos presente un plan de gobierno que mire a las comarcas y mancomunidades, que potencie las competencias de los municipios. Queremos un gobierno transversal en el que las fuerzas que lo compongan sean socios de gobierno y no comparsas minoritarias. Muchas fuerzas aquí representadas, creemos que las diputaciones deben ir desapareciendo. La legalidad requiere ciertos pasos para ello, pero nos permite ya ir vaciando esta situación de competencias y queremos ver pasos firmes en esa dirección. Eso decíamos hace 3 años y creo que hay que hacer autocrítica porque se puede hacer más, pero creo también firmemente que este equipo de gobierno ha conseguido esa hoja de ruta que pedíamos durante estos 3 años. Creo que la defensa del municipalismo, la inversión pública y social han sido y son la gran bandera de este gobierno y así debe seguir siendo. La situación que se ha dado exigía tomar medidas respecto a Ivalterra, defendiendo los derechos de los y las trabajadoras, que se diga lo contrario desde otras posiciones, pero poniendo rumbo a un cierre ordenado. Una vez este acuerdo se ha cerrado en estos términos y se va a impulsar el vaciamiento, tiene nuestro sí a mantener la hoja de ruta que se inició hace 3 años y que creemos que se está llevando a cabo. Compañero, le deseo suerte y valentía. La transformación que estamos llevando a cabo no puede ni debe detenerse. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor Jaramillo. A continuació, és el torn de la representant del grup Esquerra Unida Acord Ciutadà, la senyora Rosa Pérez Garijo. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, felicitar a Toni Gaspar
per haver sigut elegit president de la Diputació de València. Sabem que serà un bon president per continuar el treball que encetarem a l'inici de la legislatura, encara que és evident que a tots i a totes ens agradaria que aquesta situació no s'haguera donat. Fa 3 anys començà una nova etapa a la Diputació de València. Venien d'una època fosca, tan fosca que denunciaren públicament la construcció de carreteres que encara no s'havien licitat, permisos d'obres que no es cobraven, sancions que es deixaven caducar, aplegarem a calcular fins 32 milions d'euros deixats d'ingressar a les arques públiques. Modificacions d'obres aprovades en contra dels informes de l'oficial major, manteniment de rodones que es pagaven sense tindre ni contracte signat, projectes com les bombetes LED, 30 milions de pressupost, que tenien com a objectiu alguna cosa molt distinta a ajudar els ajuntaments, i així podria continuar. Una època en la que vaig escoltar durant hores i hores gravacions que deixaven clara constància de la corrupció que plenava les institucions valencianes. El famós 1.000, 2.000, 3.000 no és més que una xicoteta mostra de la més pura pornografia delictiva que provaven les 10 hores de gravacions que vaig dur a la Fiscalia Anticorrupció. Front a aquesta Diputació, presidida per un senyor al que tots hem escoltat contar bitllets, que utilitzava la institució pública com un cortijo, amb programes teledirigits que de poc servien a les entitats locals, amb convenis singulars repartits arbitràriament, amb manques de respecte a algun membre de l'oposició, està la Diputació que va néixer el 14 de juliol del 2015, que va tenir d'altre color aquesta casa. Per a començar, presidida per una persona, Jorge Rodríguez, amb un talent consensuador, que ha sabut sumar propostes i respectar les diferents sensibilitats. La pluralitat política en un govern ben gestionat serveix per a multiplicar el treball. Fa 3 anys, des d'Esquerra Unida, varen decidir donar suport al govern de canvi de la Diputació i sumar-se a la gestió amb les responsabilitats d'inclusió social, memòria històrica i teatres. En aquell moment, en aquesta mateixa cambra, ho vaig dir. Desitjava i esperava una nova etapa i tendien la mà per a plegar un pacte de govern, pacte que es va produir i que ens ha possibilitat dur endavant polítiques per a millorar les condicions de vida de la ciutadania, que han considerat els ajuntaments majors d'edat i han sabut treballar conjuntament amb altres institucions pel bé comú. El dia que va començar aquest govern, remarcava en la meva intervenció que la Diputació és l'Ajuntament d'Ajuntaments i que era fonamental que tinguérem els suficients recursos per a poder desenvolupar l'estat de benestar, perquè cada ajuntament és coneixedor de les mancances i prioritats de la seva població. Doncs bé, això, amb este govern, ha sigut una realitat. Mai els municipis havien estat tan satisfets en aquesta institució, un 92% en l'enquesta. Quan Esquerra Unida estava a l'oposició, cada any demanava increments a la partida destinada als serveis socials dels municipis, però el Partit Popular optava per un model assistencialista, pressupostant el 2015 més de 4 milions d'euros per als serveis socials base. Nosaltres hem anat pujant any rere any. En 2016, un 20%, en 2017, un 98% i en el pressupost d'aquest any, un 30%. Un total quasi 4 vegades més del pressupost que van heretat. Ficat així en marxa un model de serveis socials, un model que garanteix els drets socials, un model que camina cap a la justícia social, aconseguint que aquests serveis s'identifiquen positivament per la ciutadania, que aposta per l'augment i la formació contínua dels professionals i que treballa des de la prevenció i que vol rescatar persones. Eix és el treball que estem fent des d'Inclusió Social. Eix és el treball prioritari per a aquest govern provincial. I ha sigut també este govern el que per primera vegada ha ficat en marxa polítiques de memòria democràtica. Des de la Delegació de Memòria Històrica, que encapçala en convertir la Diputació en la primera i única administració pública valenciana que es troba exhumant les fosses de la vergonya, duent la dignitat als familiars de les víctimes del franquisme. Projectes com la memòria a l'escola, la memòria a la biblioteca, l'exposició No tindreu pau després de la guerra, el suport a la llei argentina, les subvencions per la retirada de vestigis franquistes i per la ficada en valor de llocs de la memòria, entre altres, fan que la Diputació siga un referent en aquesta matèria. La col·laboració amb altres institucions també ha sigut fonamental en aquesta legislatura, perquè estem per a sumar i treballar per l'interès general i això requereix de la tasca conjunta en altres administracions. Volien canviar la Diputació i la volien canviar des de dins, i això és el que estem fent, sense renunciar al que ja hem dit moltes vegades. Considerem les diputacions institucions caduques i obsoletes que mantenen l'artificial divisió del nostre país en províncies. Des d'Esquerra Unida volem superar aquest model. Volem un país on les comarques tinguem la identitat que es correspon, que els ciutadans i les ciutadanes del País Valencià senten les seues comarques, que els nostres pobles es relacionen en funció de la seva història, que afortunadament ningú pot esborrar. S'ha de treballar cap al desenvolupament de la llei de comarcalització del País Valencià.
però mentre això siga possible, caldrà fer-la servir per al poble. Caldrà continuar amb polítiques útils. Caldrà continuar treballant de valent en este govern com hem fet des del primer dia. Queda molt per fer, però encara tenim un any per davant. Esquerra Unida serà garantia de treball perquè aquest govern arribi als objectius que van marcar tant a l'inici de la legislatura com fa unes setmanes. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Pérez. Ara és el torn de la representant del grup Ciudadanos, Partit de la Ciudadanía, señora Carmen Peris Navarro. Gracias, presidente. Da igual estar en 2014 que en la Diputación del 2018. Da igual que se llame Imelsa, que se llame Di Valterra. Da igual que se sienten aquí, que se sienten allí. Esto es como el día de la marmota. Lo mismo da que da lo mismo. Todo cambia para que nada cambie, porque esta institución, en lo esencial, nada ha cambiado. ¡Qué decepción! Lo que en 2015 fue una abstención en positivo, hoy Ciudadanos manifiesta un no rotundo. Esperábamos y se nos prometió transparencia, imparcialidad, eficiencia, objetividad, ilusión, mérito, capacidad, honestidad, palabras todas sacadas de sus primeros discursos. Pero la cruda realidad es que del reprochable 1.000, 2.000, 3.000 hemos continuado con contratos presuntamente fraccionados, cargos a dedo, gin tonics pagados por dinero público, fichajes que no van a trabajar, kilometrajes que se abonan estando de baja, antifraude, detenciones, de nuevo la UDEF en los pasillos de esta institución. Solo ha cambiado la sede de Xàtiva por la d'Ontinyent y asistíamos perplejos a cómo se pagaban 70.000 euros por el concierto de Bisbal en Ontinyent cuando las aldeas de Requena solo tenían 250 euros para sus fiestas. No sé dónde cabe la palabra cambio. Titulares como la empresa contratada a dedo por la Diputación es del hermano de un dirigente de Compromís, o el importe de concatenación de los contratos del MUBIM, si en el PP era de 159.453,71 euros, en Compromís seguimos con 109.072,51. Se conceden subvenciones que no cumplen las bases, contratos que no se ajustan a derecho, negativas de información, peticiones de la oposición que se han guardado en un cajón, discriminación a los universitarios valencianos. Y así podría estar toda mi intervención. Eran los que venían a cambiarlo todo, pero se han sentado en los sillones y han hecho más de lo mismo. Una política para los suyos, no para todos los valencianos. Pero todo vale, señor Jaramillo, a cambio de una delegación, transparencia, 1 millón de euros cada año. Con la oposición aplicamos el rodillo. Información del Gobierno, léanse la prensa o los tuits y ustedes sabrán lo que ha decidido el Gobierno. Y si quiere informes, pídalos, pero pídalos con un notario. Eso sí, informes muchos, hasta conseguir el que diga lo que me gusta. Hemos asistido a un Gobierno que ha trabajado en compartimentos estancos. Yo hago lo que quiero en mi área y usted con la suya. No molesten, por favor. Han venido con mérito y cambio a lo que es su obligación. Aquí estamos para repartir objetivamente las subvenciones, aunque me temo que el vicio de dar a los ayuntamientos afines, todavía en convenios singulares, todavía no ha terminado. No tienen plan provincial y vengo diciéndoselo desde hace un año. No ha habido un plan estratégico para saber exactamente lo que necesita y lo que realmente quiere la provincia de Valencia. Ustedes, claro, se conforman con una encuesta de aplausos. Pero ¿cómo no van a estar contentos los alcaldes? Si es que a nadie le amarga un dulce. Claro que sí. Si es que debemos de darle cuanto más dinero, mejor. Bueno, para ser justos, sí que han habido cambios. Lo primero, el color de las bolsas. De las azules pasamos a las bolsas de color rojo. I de l'eslògan de Ajuntament per Ajuntament passarem a colze en els Ajuntament. Y de Valencia, Terra y Mar a Valencia, Valencia, Valencia. Y más aún, nos hemos visto como un gobierno que se avergüenza de un ilustre valenciano como Benlliure porque plasma en un cuadro una corrida de toros. De verdad que esto en el Museo del Prado no pasa. Nadie le pasa por la cabeza que se retirase una obra de Goya
la de los fusilamientos del 2 de mayo. En política provincial, señores del Gobierno, lo siento, pero el listón lo tienen muy bajo. Pero el culmen llega cuando se detiene al ex ya presidente y gran parte de su equipo. Y este Gobierno es capaz incluso de tener el atrevimiento de criticar la actuación judicial. Miren, aquí sí que les contesto como letrada. Vergonzoso. Está en secreto de sumario. Aquí solo lo conoce un fiscal, un juez y algunos policías. No podemos valorar nada de esto. Pero para Compromís y el PSPV parece ser normal haber tenido en el calabozo a sus máximos representantes. Ante esta situación excepcional, Ciudadanos propuso una solución también excepcional. Un gobierno más técnico que político, un gobierno que se decidiera en las juntas, se decidieran los asuntos por junta de gobierno y pleno y no por decreto. Un gobierno que tuviera un presidente meramente testimonial y que los funcionarios recuperasen su protagonismo, el de servidores públicos. Este gobierno de consenso lo propusimos porque creemos firmemente que desde la unanimidad de todos se velaría por la imparcialidad y la transparencia que PSOE y Compromís no han sabido garantizar en estos 3 años. Un gobierno de todos, para todos, era la vía más sensata. Claro, esta propuesta es difícil de entender y ustedes enseguida dijeron, es que esto sería un caos. Ya, ¿dónde está el caos? ¿Quieren saberlo? Se lo digo yo. El caos sería porque sería un gobierno donde ya no se podían repartir ningún sillón. Sería un gobierno donde no habría poder. Y eso para algunos sí que es un caos. Basta ver la decisión de Di Valterra. Cuando ya se cuestiona judicialmente los contratos de alta dirección, cuando ya no voy a poder poner a quien yo quiero, ahora hay que liquidarla. Irresponsable. La propuesta de Ciudadanos es difícil que la entiendan cuando ustedes el diálogo con la oposición ha sido rodillo, cuando les falta tener talante como políticos para saber lo que nos une, ponerlo en valor y apartar lo que nos separa. Cuando prima más el interés partidista, el del mío, que no el de todos los valencianos. Ciudadanos, la verdad, no rompe la baraja con esta propuesta, da la solución más democrática. Estamos en una Cámara que saben que es elección indirecta, si no hubiéramos pedido elecciones. Y es la forma más democrática porque hablamos de consenso y representatividad, porque seamos realistas, ¿qué hacemos aquí? Aquí hacemos lo que nos manda la Ley de Bases del Régimen Local, que es garantizar los servicios públicos a todos los municipios y principalmente a los más pequeños. Y esas tareas, desde la unanimidad de todos los diputados, hubiéramos podido llevar en estos 9 meses que quedan a dignificar esta institución. Pero la ambición del poder, pese a estar deslegitimados los de antes y los de ahora, les impide sentarse juntos. Pero es curioso también, y permitan que yo aquí lo recuerde, las decisiones más importantes económicamente a nivel de educación y a nivel de bienestar social no las han tomado ni ustedes, si han sido los compañeros de la Generalitat Valenciana. Y a mí me preocupa, señores, dejar decisiones tan importantes en manos del conseller Marzá, que ya lleva 29 sentencias diciéndole a los tribunales que sus decisiones políticas no son ajustadas a derecho. Pero esto para Compromís es normal. Tildar la propuesta de Ciudadanos como caos, como hizo la presidenta Amigó, es no haber entendido nada. Es el actuar que hubiera hecho el propio PP. Blindarme ante el temor que alguien me mueva la silla. Al final, la vieja política da las mismas respuestas. Hasta la propia presidenta Amigó, estos días ya nos utilizaba hasta el mismo adjetivo que el señor Rajoy. Normal, todo és normalitat. Però vull em dirigir ja al president, al meu president també de la Diputació, senyor Gaspar. No sé si donar-li l'enhorabona. Té una tasca difícil. Ocupar un silló que du 2 legislatures baix la sospecha de la corrupció és complicat, però no caiga en els mateixos errors dels seus antecessors. No faça de faura la nova xàtiva ni la nova Ontenient. Apoyes en els tècnics, apoyes en els funcionaris. Nosaltres sap que continuarem fent una oposició ferma però constructiva. Continuarem fiscalitzant. És la nostra obligació.
Però no veig, senyor Gaspar, les coses ni roges, ni blaves, ni morades, ni carabassa. Veig-la més enllà dels interessos partidistes. Sàpiga que Ciutadans no pararem de fer propostes i iniciatives que construïsquen i servisquen per tots els valencians. Perquè mentre existisquen les diputacions, no mirarem a un altre costat. Continuarem fent una gestió eficaç, transparent i digna, com estem intentant fer-ho. Enhorabona, president. Moltes gràcies. Senyora Peris, a continuació és el torn del representant del grup Compromís, senyor Xavier Rius Torres. Moltíssimes gràcies, president. Autoritats, senyores i senyors, en primer lloc, agrair i reconèixer la tasca política de Jorge Rodríguez, la renúncia del qual ens du avui ací. El temps posa a cadascú al seu lloc i esperem que el lloc de Jorge siga compartint amb nosaltres moltes hores i llocs de política en un futur pròxim. Com diu l'aforisme, Jorge, només l'ama que esborra pot escriure de nou. Senyora Peris, anem a veure. Després de 3 anys d'un discurs que en algun, com li ha dit el meu company Berto, i alguns de nosaltres li han referit moltes vegades, veien que efectivament tenia intenció de construir, de treballar, de fer una crítica constructiva, i en 2 plenos, en 2 intervencions, ho ha tirat tot al fem. Perquè vostè sap que el dir que res no ha canviat de l'anterior Diputació a esta és o un desconeixement greu polític com a representant i gestora política que és, o una demagògia, per no dir la mentira més burda. I jo sé que vostè ho sap. I jo sé que vostè ho sap. Però, bueno, avui ha matisat sutilment al dir principalment res no ha canviat. No. Vostè ha afirmat diverses vegades que res no ha canviat i això l'ha tirat per terra tota la credibilitat i ha aflorat la demagògia que en el discurs d'avui vostè ha aflorat. Perquè estant en l'oposició, quan el seu vot no és necessari, és molt senzill dir el que diu. Però quan en Múrcia o en Madrid és necessari, vostè no demana governs tècnics, senzillament donen el seu vot per no parlar de l'inici de la legislatura en la Diputació d'Alacant. Ixe és el veritable Ciutadans quan té poder, ixe, i no altre. L'altre dia escoltarem, i escoltarem avui, que aquells que tenen 1.000, 2.000, 3.000 imputats i condenats volen donar-nos lliçons d'ètica. Els que diuen estoy en política para forrarme o en mis 7 años en emails habré contratado 200 o 300 personas, todos eran enchufados. Sí, alguns es volen donar lliçons, però jo crec que de corrupció, de clientelisme, endollisme i nepotisme ens poden ensenyar i de llarg. En el fons, senyor president, els preocupa que les noves polítiques progressistes i valencianistes demostren a la ciutadania que es poden gestionar diners mirant a les persones i a l'interès general. Abans, recordem Balmor, Aeropuerto del Abuelito, Ciexas, Emarsas i companyia. Ara parlem de que es baixen les taxes universitàries, s'incrementen les ajudes a les universitats, les beques menjadors se cobreixen al 100% del cobert, els xiquets menors de 2 anys tenen places de bades en els centres públics, 377.000 alumnes tenen els llibres de bades, s'atenen ja a més de 65.000 persones en el sistema de dependència valencià, baixa el temps d'espera de 4 anys a 1 any i 6 mesos el sistema de dependència, s'han adjudicat vora 700 habitatges socials en 3 anys, el copagament s'ha eliminat als aturats, pensionistes i famílies monoparentals, la majoria de les pròtesis ara són gratuïtes, la inversió estrangera creix un 461% en el primer trimestre d'enguany, les mesures de prevenció i lluita contra la corrupció i el frau gràcies a la Conselleria de Transparència s'han multiplicat, el Financial Times posa com a exemple de la recuperació econòmica al País Valencià i així podríem seguir tota l'estona. Sols esmentaré l'última, la de l'estudi de la Fundació del BBA que acredita el gir social gràcies a l'increment de la despesa en sanitat, educació i protecció social ubicant al País Valencià
per primera vegada per damunt de la mitjana per habitant de l'Estat. I tot i això, malgrat que rebem de subvenció per habitant molt menys que les altres autonomies i nacionalitats. I en la Diputació seguim el full de ruta que ens marcàrem i consensuàrem a l'inici de la legislatura. Els ajuntaments estan rebent més recursos que mai. Els recursos es distribueixen de forma objectiva. Hem acabat amb els convenis singulars i les ajudes nominatives són annexades al pressupost anual. Per imprevistos i excepcionalitats de serveis i ajudes, dels més de 30 milions del senyor Rus, estem en aquests moments en 2 i per a l'any 2019 ja s'ha anunciat que passarà a 0. Hem unit esforços en la Generalitat per oferir millors serveis i que siguin més eficaços, complementant i cobrint les mancances de l'infrafinançament de l'Estat de forma que no ho patiren els municipis als quals ens devem. Estem reorientant a poc les convocatòries, reforçant les quanties a les mancomunitats. Continuem estudiant les fórmules i la calendarització per anar aprimant les diputacions, acostant aquests serveis a les mancomunitats i als municipis i els serveis impropis, estudiar la seva transferència a la Generalitat. I no ho diu el portaveu de Compromís ni l'equip de govern, ho diuen directament els interessats, els alcaldes i alcaldesses, que en aquesta enquesta que feia referència a la portaveu de Ciutadans, al 2015 deien que la Diputació actuava equitativament en un 44%, el 44% dels alcaldes i alcaldesses diuen que l'actuació era equitativa i ara és del 92%. Ixes són les realitats. Per això donem suport al nou president de la Diputació i tindrà aquest recolzament, igual que el president anterior, per arrodonir aquests objectius que ens marcarem, objectius que són ja una realitat en un grau molt elevat. Senyor Gaspar, el desitgem molta sort i al seu costat tindrà a tots els diputats i diputades de Compromís amb la vicepresidenta Maria Josepa Amigó al capdavant. Ens queda sols un any, però ens resta encara un any. Temps més que suficient per continuar transformant aquesta societat des d'aquest espai que ens toca gestionar. Salut i treball. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Rius. Té ara la paraula i és el torn del representant del grup del Partit Socialista, el senyor Pablo Seguí Granero. Muchas gracias, señor presidente de les Corts, señor delegado de Gobierno, señor conseller, señora presidenta del Consell Jurídic, señor rector de la Universidad Politécnica, autoridades, alcaldes, alcaldesas, concejales y concejalas que nos acompañáis hoy. Buenos días y bienvenidos a esta casa. Toni, compañero, amigo, en primer lugar, en nombre del Grupo Socialista de esta Diputación, queremos transmitirte nuestro total apoyo y toda nuestra confianza. Sabes que trabajaremos junto a ti y estaremos a tu lado en el tiempo de gestión que nos queda en esta legislatura. Estamos convencidos de que serás un gran presidente y que sabrás aplicar tu experiencia como alcalde y diputado para seguir transformando nuestra sociedad en un mundo más justo, más igual y concediendo a toda la ciudadanía la posibilidad de tener los mismos derechos y oportunidades. Asumes la presidencia de esta Diputación en un momento difícil. Es obvio, no podemos ni queremos ocultarlo, pero estamos seguros de que una persona como tú sabrá hacer frente a esta situación y seguirá las pautas trazadas por el equipo de gobierno en el inicio de esta legislatura. Como diputado, Toni Gaspar ha dirigido durante los últimos 3 años la ejecución del presupuesto de esta institución. Estas cuentas se diseñaron conjuntamente por los partidos que formamos el equipo de gobierno. El nuevo presidente lo ha hecho con rigor, transparencia y con el éxito de conseguir superávits económicos sin que mermara la atención y el progreso de nuestras competencias. Durante este periodo, el superávit de la Diputación no ha servido solo para ingresar más dinero en el banco. Ha hecho más fácil el día a día de las personas y se ha destinado para más inversiones que ayudarán a mejorar su calidad de vida. Todo ello sin aumentar la deuda. Al contrario,
rebajándola, así como con el gasto financiero. Tu gestión, por tanto, Toni, ha sido impecable y ha ayudado a hacer visible que con sentido común y sin despilfarros se puede gobernar de otra manera diferente a la que nos tenían acostumbrados. No tenemos ninguna duda de que ese espíritu de igualdad seguirá siendo el protagonista de este nuevo camino que inicias como máximo representante de esta Diputación. Conoces perfectamente la casa, sabes cuáles son nuestros objetivos y estás plenamente capacitado para cumplirlos. Conoces de primera mano cuáles son los problemas de los alcaldes y alcaldesas, porque tu trayectoria como primer edil te sirve de experiencia para ponerte en la piel del que viene a pedirnos ayuda, que no limosna ni prebendas, ayuda para sus vecinos y vecinas. Por este motivo, estamos seguros de que la autonomía municipal seguirá siendo una de nuestras señas de identidad y que cada alcalde o alcaldesa seguirá eligiendo libremente dónde invertir el dinero que le llega de la Diputación. Presidente, sabemos que los criterios para esas inversiones que la Diputación realiza en los municipios valencianos no serán caprichosos. Seguirás, como has hecho hasta ahora, cumpliendo con reglas objetivas en la concesión del presupuesto que hagan mejor el futuro de nuestros pueblos y ciudades. En esos ejes ha radicado el cambio en estos 3 años. Señores y señoras diputadas, esta institución ha dejado de ser un cortijo en el que había que venir a besar la mano del que todo lo podía. Ahora es un lugar en el que desde la misma altura se ayuda y mejora las vidas de nuestros conciudadanos y nuestras conciudadanas. En ese trabajo estamos y no lo hacemos en solitario. Somos un equipo de gobierno formado por 4 partidos. Los más agoreros auguraban que íbamos a durar poco. Pero aquí seguimos, discutiendo nuestras discrepancias y trabajando unidos tras nuestros acuerdos. Eso es, en definitiva, la política. Diálogo y ejecución de programas que siguen una hoja de ruta. Desde el Grupo Socialista vamos a seguir trabajando codo con nuestros compañeros de gobierno. Estamos convencidos de que es la opción que más beneficia a la ciudadanía. Un equipo de gobierno a prueba de bombas. Compañeros, compañeras, presidente, diputados y diputadas, desde el Grupo Socialista seguimos con la misma fuerza que el primer día, ratificándonos en los objetivos que nos marcamos al inicio de esta legislatura. Queremos que esta sea la Diputación más municipalista de la historia y lo estamos consiguiendo. No lo decimos nosotros, lo avalan informes independientes como el del Instituto Valenciano de Investigaciones Económicas, así como la encuesta realizada a alcaldes y alcaldesas de todos los partidos, donde el 92% de los cuales ratifica la buena gestión de este equipo de gobierno. En ese camino, el del progreso de la vida de la ciudadanía, a través de los ayuntamientos, nos encontraremos. Así como en la defensa, a través de nuestras políticas, de la justicia social y, por supuesto, de la igualdad entre hombres y mujeres. Queremos seguir siendo pioneros en la lucha contra la violencia de género. Todo esto con aciertos y errores, pero estén seguros de que todo nuestro tiempo, el 100% de él, lo dedicamos a hacer realidad aquello que prometimos. Antes de finalizar, quiero agradecer al Grupo Socialista su dedicación y su fortaleza. Y en nombre de este, dar la bienvenida a nuestra nueva diputada, Rebeca Torró. La conocemos y sabemos que nos ayudará en los fines que hemos mencionado. Compañero, amigo, Toni, enhorabuena. Tienes nuestro apoyo, esfuerzo y dedicación absoluta. Y como decía el fundador de nuestro partido, somos socialistas no para amar en silencio nuestras ideas, ni para recrearnos con su grandeza y con el espíritu de justicia que las anima, sino para llevarlas a todas partes. A todas esas partes, contigo, presidente. Muchas gracias. Gràcies, senyor Seguí. I finalment té la paraula la representant del grup Partit Popular, la senyora Mari Carmen Contelles Llopis. Moltes gràcies, president. Bon dia a tots, autoritats, diputats, alcaldes y regidors que nos acompañen hoy. Esto no es una investidura, esto es una tomadura de pelo.
tanto que ni el presidente de la Generalitat se ha atrevido a estar presente. 10 meses antes de finalizar la legislatura y después de haber visto entre rejas a sus jefes de filas, ustedes no están legitimados para solicitar la confianza de nadie. Ahora mismo, lo único legítimo por su parte sería pedir perdón a los valencianos y dejar paso a una nueva etapa en la Diputación de Valencia. Ustedes tuvieron una oportunidad y esa oportunidad, señor Seguí, acabó en el calabozo el 27 de junio. No crean que van a tener una segunda. Esto no es una nueva oportunidad. Esto es prolongar un final irremediablemente cierto. Los valencianos, en cuanto puedan, volverán a mandarles a la oposición. Y lo harán por justicia, pero sobre todo lo harán por decepción. Ustedes han decepcionado a los valencianos, han traicionado la confianza que les otorgaron y no será porque no se lo advertimos. Jugar toda una partida a una sola carta tiene un riesgo y ustedes lo asumieron. Llevan años centrando todo su proyecto político únicamente en la incorrupción de sus partidos, en hacer creer a los valencianos que debían votarles porque ustedes eran honestos y todos los demás éramos corruptos. No había más, no había proyecto del que alardean. Jugaron ese juego a unas sabiendas de que cuando con la corrupción les pasara factura, todo su proyecto se derrumbaría sin solución, sin continuidad. Y ese momento ha llegado, señores. La Audiencia Nacional investiga si los sobrecostes de las desaladoras sirvieron para financiar ilegalmente al PSPV. El Juzgado de Instrucción número 24 de Madrid investiga si las campañas del Ministerio de Vivienda en 2009 sirvieron para financiar ilegalmente al PSPV y a Bloc Compromís. El Juzgado de Instrucción número 1 de Benidorm investiga si Agustín Navarro utilizó los opinómetros para financiar ilegalmente al PSPV. El Juzgado de Instrucción número 3 de Gandía investiga si, siendo alcalde, el señor Orengo se cometió un delito de fraude en subvenciones para financiar ilegalmente al PSPV. Y la última, el Juzgado de Instrucción número 9 de Valencia recientemente ordenó la detención del presidente de la Diputación y sus colaboradores por presuntos delitos de malversación, prevaricación y posible financiación ilegal del PSPV y Compromís. Esta es su herencia, señores. Esta es su gestión. Este es su dopaje. Esta es la gran decepción y el fracaso que todos los valencianos no van a perdonarles. Y ahora este partido, al Partido Popular, al que todos ustedes han tratado de esquilmar y expulsar de la vida pública, les miramos a todos ustedes a la cara y les decimos que no tienen vergüenza. En todos estos años han traspasado todos los límites, vapulearon sin miramiento a políticos del Partido Popular. Nunca, y digo nunca, condenaron escraches pintadas en casas particulares e incluso amenazas. Llegaron incluso a pedir la ilegalización del partido mayoritario de los valencianos. Todo era insuficiente con tal de alcanzar el ansiado poder. ¿Y ahora qué? Señores, ¿ahora qué van a hacer? Pues ahora sus palabras, y me dirijo a todos los portavoces, son su peor enemigo. Basta ya de corruptelas y chanchullos, de ladrones de guante blanco, de insultarnos, de tomarnos por borregos a los que mentir a la cara con impune sonrisa. Eso lo decía el señor Jaramillo en la toma de posesión del señor Rodríguez. El señor Riu decía: Compromís le da el apoyo para garantizar un gobierno más austero, digno, transparente, que acuerde la desaparición de asesores políticos escondidos en empresas públicas y la desaparición de la confusión del personal de Imelsa y de la Diputación. No le han hecho mucho caso, señor Rius. Palabras del señor Seguí. Sabemos de sobra que Jorge Rodríguez es la persona idónea. Su gestión al frente del Ayuntamiento de Ontinyent lo avala. Y como lo conocemos, sé que tendrá los pies en el suelo y la mirada en la gente.
también se equivocó, señor Seguí. Y el mismo Rodríguez decía, de nosotros y de nadie más que de nosotros dependerá que esta crisis, no solo económica, sino también de valores, salgamos reforzados o salgamos siendo una sociedad más endeble y menos cohesionada, que es sinceramente lo que ha conseguido. Y ahora ustedes, todos ustedes, son víctimas de ustedes mismos, de nadie más. Y mientras se mantiene el secreto de sumario, les recuerdo, por la notoria gravedad y la alarma social que esta trama ha generado y va a seguir generando, pretenden ustedes amarrarse a los despachos de la Diputación de Valencia. Y la cabeza de turco va a ser Di Valterra. Señores, su corrupción no la pueden pagar los 700 trabajadores y sus familias. Los trabajadores no son culpables, son los damnificados. Damnificados por sus políticas, por sus decisiones, por sus despilfarros y por sus enchufes. Di Valterra no hay que cerrarla, hay que reforzarla. Y para eso hay que apartarles a todos ustedes de la dirección. Señor Gaspar, sé por lo que está pasando, pero también sé todo lo que su partido y sus socios han hecho, dicho y exigido en los últimos años. Ustedes no pueden seguir al frente de la institución. Los valencianos no merecen un gobierno provincial contaminado, salpicado de corrupción y bajo sospecha. Señor Gaspar, y usted lo sabe bien, el riesgo es demasiado alto. Y me gustaría que me contestara en su intervención a unas cuantas preguntas muy concretas y muy claras. ¿Cree que el voto afirmativo con el que usted personalmente avaló los contratos de alta dirección investigados pueden ocasionarle problemas? ¿Sigue avalando dichos contratos? ¿Conocía la existencia de los 13 informes que cuestionaban dichos contratos? Diga la verdad, ¿está usted de acuerdo con el cierre de Di Valterra o es el peaje que ha de pagar usted para ser presidente 10 meses? ¿Cómo va a mirar a los ojos a los 700 trabajadores y sus familias? Explíquemelo. Y la última, señor Gaspar. Si Jorge Rodríguez no puede ser presidente de la Diputación de Valencia, ¿por qué puede seguir siendo alcalde de Ontinyent? Y acabo. Señores del PSPV y de Compromís, su credibilidad está agotada. No se esfuercen. Su futuro sigue bajo secreto de sumario. Tengan claro que la operación Alquería no ha hecho más que empezar. Muchas gracias. Gràcies, senyora Contelles. Molt excel·lent president de les Corts Valencianes. Excel·lentíssim senyor delegat del Govern d'Espanya a la comunitat, que tinc que eixir fugint, que tenia un altre acte. Honorable senyor conseller d'Hisenda. Honorable senyora presidenta del Consell Jurídic Consultiu de la Comunitat Valenciana. Rector magnífic de la Universitat Politècnica de València. Autoritats que ens acompanyeu. Companys alcaldes i alcaldesses que veniu de tots els racons de la nostra província esta, la nostra casa, com feu habitualment. Caps de servei de tota la casa i representants dels treballadors i treballadores d'esta institució. Diputats i diputades, companys de viatge en la legislatura en la qual ens trobem. Benvolguda Rebeca i tots els que avui venen i te tenen en el seu cor des d'Ontinyent. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions. Algunes, evidentment, m'han agradat més que d'altres. Algunes crec que procedien més que d'altres. Però, com solen dir, tota pedra fa paret. Fa 3 anys aproximadament que començàrem esta legislatura. Una legislatura en la qual hem dedicat molts esforços i molta energia a millorar el funcionament d'esta institució, principalment per a fer que servira millor els ajuntaments de tota la província de València i així, aquests ajuntaments, les institucions més pròximes a tots i totes, pogueren servir millor als valencians i les valencianes. Una legislatura que jo crec, amb molts encerts, heu vist que n'hi ha disparitat d'opinions, i ahí estan les opinions que crec que són
més veraces, les dels alcaldes i les alcaldesses. Però també una legislatura que encara no ha acabat i que ha de continuar en eixa senda, en eixe full de ruta que se marcarem el govern d'esta corporació el juliol de 2015. Una senda de treball en equip que continua avui i que, sense dubte, ha de continuar llimant-se i millorant-se. Això, senyora Contelles, no és una presa de pèl. Això és la llei. I la llei no és una presa de pèl. I menys que li diga que és una presa de pèl a un president que no en té ni un. Perquè sempre tot es pot fer millor. Perquè sempre tot és possible. Este treball començà fa 3 anys de la mà d'aquest equip i al capdavant Jorge. Avui no és així. Jo, com a president de la Diputació, vull expressar 2 coses. Apartar-se per a no entorpir el funcionament de la institució no és una actitud molt habitual en aquests escenaris. I és, sens dubte, una actitud que l'honra. I segon, com he dit sempre, jo almenys, quan parla la justícia, els demés callem i esperem a que dicte el seu veredicte. Mentre no el dicta, tots som innocents. Article 24.2 de la Constitució espanyola. Com a Toni Gaspar i com a amic, seria hipòcrita si no ho fera, li desitge el millor. Diuen que en la vida sempre tot està per escriure. I la vida ens ha sorprès amb aquest epíleg a tots, començant a mi. No sé si ens ho prendrà amb més epílegs. La senyora Contelles pareix que té més informació. I només cal jugar amb respecte i de la millor manera possible amb les cartes que tenim. La vida resol per damunt del que els homes i les dones volem resoldre. És un misteri, però hem d'acostumar-nos. Tant de repetir que som els reis de la creació i s'oblidem que els reis regnen, però no governen. I la majoria de les coses no són 100% al nostre abast. Només el nostre treball, la nostra manera de fer-ho, com fem aquest camí, és l'únic que perdura. La resta sempre estarà per escriure. Són els temps que ens ha tocat viure. I per si això era poc, mai els temps en la història contemporània han estat com ara. Mai. Hem viscut avatars i esdeveniments de tot tipus, però sempre en la certesa del moment en què esdevenia la història. Ara no. Per tant, hem de ser conscients d'això, per a poder treballar en consonància amb el moment històric que vivim. Per això m'agradaria recordar avui una cosa òbvia, però que dona per a molta tinta sempre. Les institucions estan al servei de les persones. I si s'han de canviar, si s'han de millorar, fusionar-se, transformar-se i fins i tot desaparèixer per aparèixer altres, ho fan. Que ningú se rasgue les vestidures, que ningú s'espante. Cap institució amb què es dotem les societats per organitzar-se han estat de signe diví i són intocables. Cap. La Diputació no és una excepció. I no perquè ens agrade més o menys als uns o als altres, sinó perquè si hi ha forma millor de fer les coses, més òptimament, a través d'altres institucions i més d'acord amb els temps, és una obligació fer-ho i res més. I això es fa des del respecte absolut a les normes que es marquem per a fer aquestes coses, perquè fora d'aquestes normes només podem trobar el caos. I parlant de caos, lamentablement i encara que involuntàriament crec que a aquesta mena de caos nosaltres, els protagonistes de la primera línia, els polítics, contribuïm. Tenim en la nostra mà fer de les nostres formes i de les nostres explicacions un exemple. I en canvi ens entestem dia rere dia a mostrar les nostres misèries tan sols per arrencar els majors aplaudiments de la nostra clac. Ens oblidem que estem obligats a fer política a llarg termini, no a curt termini, a fer política amb P majúscula, a fer política que no significa que tot el que fa l'adversari està malament i tot el que fa un està bé.
Això no és creïble. Això no ha passat mai en la nostra història. I només superant aquesta mediocritat intel·lectual que du a pensar que en la batalla comença i acaba tot, podrem fer alguna cosa de profit. Perquè la història demostra que la diferència és essencial, que la lluita és essencial, però que els acords són necessaris. I he dit acords, no imposicions. I acord significa que tots se deixen, i permeteu-me l'expressió, els pèls en la gatera. En un món on fem notícia fins i tot del que pensem i no verbalitzem, és faena difícil. Però és el repte més immediat que tenim si no volem acabar tots, i enfatitze, tots i totes, els que estem asseguts en aquest hemicicle i en tants altres, en la paperera de la història, per no haver aconseguit creuar este desert. Això es diu consens, una paraula, un valor, una actitud que hauria d'estar gravada a les institucions i, com no, en la que avui representem. Consens, no per el bé i la tranquil·litat dels partits que representem, sinó consens per un present i un futur millor de la gent a la que representem. Perquè, a més, amb la batalla permanent que portem i al nivell a on hem arribat, sincerament, no anem a quedar-ne cap. I la meva opinió és que tots, d'una manera o d'altra, en som responsables. No hi ha dubte que són més responsables aquells que vingueren a les institucions a fer d'elles les seues empreses particulars. No hi ha dubte. Però en altra proporció, i sense comparacions, però responsables també, aquells que en algun moment, legítimament, però sense pensar en més que en la satisfacció immediata, oblidaren que certes coses s'han de dirimir sense interferències on corresponen, que és a la justícia. Perquè així es parla de responsabilitats polítiques. Però parlar així de responsabilitats judicials, com si sabérem de tots i de tot, és poc més que temerari. Per molt que servisca per a omplir, com a flor d'un dia, algun titular que d'altre, que ja us avance, acabarà per no llegir ningú. I ja no parle de la responsabilitat màxima, que és quan, coneguent les coses, volem fer un sac de tot, per pur interès. Com diuen a Faura, no és igual córrer que fugir. Per molt que des de lluny parega igual, però no. No és igual córrer que fugir. No és igual ni ho serà mai. I qualsevol persona sensata no li cal explicació d'això. Això només té cabuda en el món paral·lel que moltes vegades intentem muntar alguns. Donem-li i donem-nos oportunitat de fer política amb P majúscula, la necessària, la que ens demanda la societat, la productiva, la que deixa empremta. Intentem-ho, de veritat. Donem-li espai a la reflexió. Les coses no tenen resposta de sí o no. No és blanc o negre. Hi ha multitud de color i hi ha contradicció, perquè la vida mateixa és contradicció. No s'ha de tenir por d'ella. No són temps fàcils. Ens exigeixen i ens exigim respostes per anticipat, declaracions que rimen i que sorprenguen, però en tot això s'oblidem que el que realment necessitem són solucions que servisquen. I per això fa falta escoltar, fa falta equivocar-se sense dramatitzar, fa falta que escoltem molt més, sobretot a qui sap, perquè la democràcia no és més democràcia per ser participativa, que la democràcia en si ja és, però cal una democràcia participativa, però també deliberativa. No podem saber de tot, però podem escoltar els qui en saben i, efectivament, com a representants dels ciutadans i empoderats per ells, prendre les decisions. Crec que molts ja van aterrant i van veient que no hi ha millor utopia que aconseguir les coses entre tots, amb tots i cedint tots, per molt que això ni estiga de moda encara, ni isca als tuits. Este que vos parla té contradiccions, moltes, com tots. En les seues decisions de govern encerta i s'equivoca, com tots. I el fet que m'hagin donat una vara, això no canvia absolutament res. L'important és tenir clar això. Encertar més que errar. Escoltar
més que parlar i, sobretot, reconèixer i rectificar, que és el més dur i el més important. Quan perguérem tot això? Quan volguérem convertir-nos en superhomes i superdones i passarem a ser personatges d'opereta? Quan decidirem que valia més un tuit aplaudit per ultres que la dignitat d'una persona? Quan decidirem parlar només als hooligans de cadascuna de les nostres formacions i ens oblidarem de parlar de tots? I és que és la nostra obligació parlar per a tots quan seguem en les institucions. Ara toca seguir treballant. Fa 3 anys, els partits del govern marcàrem un full de ruta i cal acabar-lo. D'invents, cap. Segurament amb un altre color, amb una altra pàtina, la que posen les persones. Però la faena està marcada, és ben fàcil i l'he dit abans. Per tranquil·litat i perquè puguen dormir bé alguns i algunes, ho dic en veu alta. No hi ha pactes de cap tipus. No n'han fet falta. Cap. Des del minut 1. Hi ha el que diguérem el primer dia de 2015. Això se diu serietat. Però ja els ho dic, els pactes també són legítims. Alguns començaran a experimentar-ho per primera vegada en no res i veuran com no és res dolent. És democràcia. Res més i res més senzill que democràcia, transparent i que tot el món coneix. Legítim i funcional. Des del principi de legislatura, este govern ha fet moltes coses. Moltes, no en repetiré ni una. Estan ahí. Els alcaldes i les alcaldesses que estan a la sala del costat les saben bé. Nosaltres treballem per a ells. I si ells diuen repetidament que estan bé, per alguna cosa serà. Ara, més motiu per a seguir fent-les més bé i millorar-les i, si fa falta, canviar-les. Per molt que s'hi ha intestat alguns en dir que el món s'acaba, el món no s'ha acabat. I la Diputació tampoc. És evident que a alguns es falla molt la bola de cristall, però sobretot es falla perquè s'entreguen als seguidors fidels i s'obliden que tots, com ells, venim ací a fer les coses de la millor manera possible. No a l'inrevés. Tots venim a fer les coses de la millor manera possible. Podem equivocar-nos, és clar, però ningú ve a fer-ho malament per gust. El pròxim vaticini que he escoltat és que tirarem a 700 persones al carrer de Divalterra. Confondre tancament ordenat en estar locos és o temerari o sincerament que no han entès res. Ja els anticipe que es tornarà a fallar la bola. Me deia un rector amic meu que quan un rector només parla a la parròquia, quan s'encanta se queda sense parròquia i la parròquia sense retor. La diferència és necessària. El control és necessari. La fiscalització, senyora Peris, és imprescindible. Però la veritat i el respecte entre nosaltres i el respecte a la dignitat de la política també. Tenen el meu compromís personal que sempre els posaré per davant. El de tots i de cadascun dels diputats i diputades d'esta corporació. Pensen com pensen i facin els discursos que facin. No ho faig per vostès, ni per obtindre cap suport. Ho faig perquè representen a milers de persones sensates que es mereixen el respecte d'un president tan sensat com siga possible. Continuarem aquest full de ruta i jo, com a president, els escoltaré, que és la meva obligació. Fins ara la meva experiència ha sigut que ha sigut difícil sumar-los en res. El partit pesa molt, però seguiré treballant i espero aconseguir-ho. El que és difícil es fa i el que és impossible s'intenta. Durant el temps que siga president d'esta institució, pense recordar tots els dies, igual que he fet cada dia des que sóc alcalde del meu poble, Faura, i així he de parar, senyora Contelles. Si l'alcalde de Faura té algun problema en la justícia, que Déu vulga que no, és l'alcalde de Faura. La gent de Faura és molt honrada i no té per què ficar-la en ningú sac de res. No m'ha agradat el comentari que ha fet, ficant as d'Ontinyent, as de Xat i Valles de Faura en el mateix sac del seu representant. No és bien, aquest comentari.
Doncs convenia dient, igual que faig cada dia des que sóc alcalde del meu poble, Faura, que vinc a servir a tots, pensen com pensen. És la meva obligació. Que vinc a intentar que la política s'escriga amb P mayúscula i que vinc a intentar que entre tots puguem millorar la manera de fer-la. Entre tots. Sé que costa. No estem en moments difícils i costarà. Però tenim aquest repte de fer-ho. I tinc aquest repte de fer-ho. Perquè puguem fer allò que és la nostra única obligació quan venim al món de la política. Millorar durant el temps en el que estem, tots tenim la nostra professió, la vida de la gent. Deixar les coses millor que les trobarem i deixar sentades les bases per als que venen darrere ho puguen fer millor que nosaltres. I ho faré durant el temps que siga president d'esta institució, siga molt o poc, amb lleialtat absoluta a ella i a aquells que m'han proposat per estar ací. Cap càrrec és propietat de ningú. Estem sempre a disposició, des del minut 1 d'aquells que ens proposaren, i més en una institució on no trien els ciutadans. I aquesta faena és impossible fer-la sense els servidors públics que treballen a les institucions. De res serveix fer plantejaments si després les mans de milers i milers no ho duen a la realitat. Als treballadors i a les treballadores d'esta gran casa, moltíssimes gràcies per el vostre esforç, per la vostra paciència amb nosaltres. Sou igual de protagonistes que nosaltres, però en un paper diferent. Hem de treballar junts també per a superar els obstacles del camí. I no volguer acabar sense dedicar les meues paraules a aquells que ens estimen, però que no tenen cap culpa de que ens dediquem a la política. Podíem haver elegit qualsevol cosa, i hem elegit la política. Ells pateixen cada dia més que nosaltres. Són els que, quan els estels passatgers i traïdors d'este món s'apaguen, estan i estaran ahí. Sé que se senten orgullosos de nosaltres, però nosaltres també se sentim orgullosos d'ells de tindre-los prop. I crec que esperen com ningú el dia que tornem tranquils a casa. Perdoneu-nos el temps que no podem donar-vos i els disgustos que van per a nosaltres i que patireu vosaltres. Immenses gràcies. I crec que així no parla el president de la Diputació. Així parla en nom dels 31 diputats i diputades que seiem en este hemicicle. I ara, després de les solemnitats, toca treballar. Continuar treballant, cadascú en el seu paper. I si Déu vol, en el camí ens vegem. Que passeu un bon dia. Moltes gràcies. S'alça la sessió. Sí, però bueno, he intentat fer un altre que tapara tot el... Tenia que fer uno que tapara tot el...